meu senyor el rei en Jaume I el Conqueridor, rei de la corona d'Aragó, rei de València i Mallorca. Sol·licite la presència immediata del caïd del castell. Digueu, missatger, quin propòsit us porta a aquest lloc? Ha arribat el dia en què la fortalesa serà reconstruïda i els pactes seran signats. Per això arriba el meu senyor rei en este moment amb els seus capitans. Prepareu-vos per a rebre al senyor rei amb la dignitat que un monarca mereix. Estem disposats a signar els pactes i capitular. Som ací, davant d'aquesta fortalesa, que sembla una gran corona d'or dominant tota la vall. Vinc a parlar-vos en nom del rei, de Castella i de Múrcia, Alfons X, conegut en tots els racons d'Hispània com el Savi. Títol que ha sabut guanyar-se per ser un benefactor de les arts nobles i les lletres, que és cosa principal en els homes de reial noblesa, juntament amb la cavallerositat i l'honor. I és el meu propòsit que vull, segons el pacte fet anit en el meu campament, amb els vostres emissaris, els dos vells sarraïns i el jueu, deposeu la lluita i m'entregueu Jofré de Loaiza, a més de les claus de la fortalesa, per a retornar-li-les al seu legítim amo i senyor, el rei Alfons. I no és un missatger, ni tampoc un loquaç ambaixador qui vos ho exigís, sinó jo, el rei en Jaume d'Aragó.
Sé que vosaltres, els sarraïns, estimeu aquesta beneïda terra on heu nascut i lluitat, i que amb la vostra sang i la vostra suor heu fet fèrtils aquestes terres. Conec l'angoixa i l'humiliació a la que heu estat sotmesos, i són les lleis de Déu misericordiós les que ensenyen els cristians el do de la caritat i del perdó. A aquestes lleis sereu sotmesos amb el restabliment dels pactes entre el rei Alfons i vosaltres. Si hem arribat a esta resolució feliç, és perquè amb la meua experiència i la cauta saviesa dels dos vells sarraïns i del jueu, ens vam proposar que abans d'agafar les armes havíem d'usar les paraules i que la força no sempre té la raó i que no pot haver-hi pau on hi ha injustícia i vexació. Jo volguera ser com un trobador que canta a l'harmonia i a l'amor i conquerís castells civils en to de pau. Però no vos equivoqueu! També la meua ànima s'ompli de còlera en empunyar l'espasa i les tropes reials entenebrixen els dies de terror i de mort allà on passen. Però no patiu. Soc fidel complidor de la paraula reial i mentre acateu els pactes respectaran les vostres vides i propietats. Viureu segons les vostres lleis i creents en Alà. I no sereu menyspreats pel vostre origen àrab. I posa Déu nostre Senyor per testimoni que he dit la veritat. A més, no seria digne d'anomenar-me rei si no fora així. Per tant, rendiu-nos al castell i allibereu Jofré de Loaysa. Majestat, a nit quan el sol es ponia i la llum del dia ja oscil·lava, va brillar resplendent la mitja lluna com un senyal del cel, perquè sabia afirmar la pau i no la guerra. Les nostres vides i propietats quedaven garantides. I a més, se'ns permetia seguir vivint en aquesta beneïda terra, que si goig es va donar haver nascut ací. Més encara ens alegra que un dia llunyà siga la morada eterna de tots nosaltres i dels nostres descendents. Molt hem patit pel mal comportament de Jofré i els seus homes. Tant que es va oblidar a revoltar-nos i fer-lo presoner, perquè la tirania va arribar a límits insostenibles i l'existència dels musulmans se va convertir en un infern. Per això, amb gran admiració, hem escoltat les paraules del rei en Jaume i es ompli de felicitat tan complaent resolució. És un dia que quedarà gravat en la història de Petrer, el nostre poble. D'aquesta lliçó de convivència serà recordada segle darrere segle perquè s'ha evitat una matança feroç. Guàrdies, solteu a Jofré de Loaysa.
ja teniu el temible Jofré amb vos. Comproveu que no ha patit, perquè, mentre ha estat en el nostre poder, va ser respetat, cosa que ell no va fer amb nosaltres. Perquè, lloat siga Alà, mai va ser intenció nostra acudir a la venjança en prendre la plaça. Jofré de Loaysa, alcaid i senyor d'aquest castell. Per la gràcia que em conferís sobre vos i els vostres súbdits, el rei de Castella, exigís que jureu públicament el compliment dels pactes que els sarraïns tenen amb el vostre rei Alfons. Advertim-vos que jurar davant el rei en Jaume exigís l'acompliment dels pactes, perquè si no, pobre de vos, més haguera valgut que el vostre cap haguera rodat per eixes almenes. Si el perdó d'un rei, pel seu immens poder, pot ser infinitament misericordiós, el seu castig, per la mateixa raó, podria ser exemplar. Mereixeu la confiança que novament deposita el rei Alfons en vos perquè la pau perduri. Així doncs, jureu. Senyor, jure davant la vostra augusta majestat que acataré i faré complir els pactes i que la meva autoritat serà exercida en justícia pel vostre honor i el del rei de Castella. La meua missió en aquestes terres m'exigís partir per afrontar noves empreses. Majestat, abans de donar-vos les claus de la fortalesa, vos repetim que el nostre desig seria que vos fóreu el senyor de la fortalesa de Petrer i no el rei de Castella. Em complau molt la vostra intenció, alcaid, però no estaria bé venir a ajudar el rei de Castella i al mateix temps obtenir-ne jo profit. Amb aquest acte de respecte, vos done les claus de la fortalesa. Demane a Alà que us conserve la gràcia i una llarga vida. Cavallers, alerta! Que vibren els clarins i ressonen els timbals per tota la vall. Que els heralds cavalquen pel poble i comuniquen la feliç notícia a totes les gens. Perquè ja ha arribat el precís moment en què la nostra senyera onege dalt la torre de la fortalesa. Afanyeu-vos amb orgull i seu el victoriós penó del rei en Jaume als quatre vents. Que siguen testimonis de la grandesa del rei en Jaume, les pedres d'aquest castell i el sol, pare dels astres del cel que ens il·lumina. Honor i glòria a Déu i al nostre rei en Jaume. Visca el rei! Visca Petrer!